fer una xarxa veïnal de confiança per ajudar-se de forma mútua sense necessitat de diners. Aquest és l'objectiu principal del Banc del Temps de la Palma, una entitat de nova creació al nostre municipi, però que porta activa des de fa 2 anys. En tot aquest temps ha crescut de forma considerable, tant en activitats com en nombre d'usuaris. Aquí es comparteix sobretot el temps, que en molts casos és més valuós que els diners. Una hora per una altra hora, per tal d'ajudar al proisme en qualsevol tasca. Si voleu saber una mica més sobre el BDT de la Palma, acompanyeu-nos. El Banc del Temps va començar amb pas tímid en el nostre municipi, però gràcies a l'empenta de l'Elisa, la Cristina i la Lluïsa, poc a poc s'ha anat consolidant. A La Palma, tot i ser un poble petit, encara hi ha distàncies per superar entre els seus habitants, i el BDT de La Palma el que vol és generar llaços de proximitat entre els seus ciutadans. A dia d'avui ja són prop de 80 usuaris els que participen i col·laboren, amb l'única finalitat de generar proximitat, solidaritat i descobrir afinitats entre les persones, en un món cada vegada més dominat per la fredor de les noves tecnologies, l'estrès de la vida moderna i la desconfiança. Tot això ho desenvolupen des d'una perspectiva apolítica, lliure d'imposicions partidistes i interessades. El Banc del Temps és una entitat sense ànim de lucre en la qual volem aconseguir una red veïnal en la que tothom pugui participar donant o rebent el que necessiti sense diners pel mig. És a dir, nosaltres treballem amb l'hora, intercanviem treballs, intercanviem coses, però no hi ha diners. Això és el Banc del Temps. Jo dono unes hores del meu temps i un altre company dona hores del seu temps. Vull dir que jo, per exemple, que estava fent coses de cuina, doncs a mi jo feia els cursets de cuina i després els altres me feien cursets d'unes altres coses. Una vegada vam fer un joc d'escap o coses d'aquestes, vull dir, anem intercanviant d'aquesta manera. Cada un pot aquí, vull dir, ha caiguda per tothom. Sí, ajudar-nos uns amb els altres. Per exemple, jo que sé, jo tenc una gosseta que sempre està lladrant, no? I hi ha un nen que es diu Roc que ens va ajudar a nosaltres. Sí, vam anar a fer un passeig amb ell, amb el seu gos, que és molt tranquil, i la nostra que... I bueno, després nosaltres, pues, jo que sé, molt bé, jo què he fet? Jo he anat a acompanyar a gent, per exemple, que no ha tingut cotxe, pues, a qui on sigui, pues, vaig, o si necessiten alguna cosa, pues, intentar ajudar, pues, desinteressadament, ajudar, pues, perquè si necessitem alguna cosa, pues, és un intercanvi i és divertit, no perds gaire temps, perquè, temps no tenim mai, però hem de fer de trobar una miqueta de temps per poder estar fent alguna cosa pels altres i per nosaltres mateixos. Bueno, és un intercanvi de temps, no deixa de ser de pagar les nostres coses i cobrar en comptes d'euros, en hores. I el que m'ha agradat molt i el que m'ha sorprèn és quan parlem amb la gent, que els hi expliquem i això, la gent, ui, jo no tinc temps. De seguida et diuen, no tinc temps. I no es necessita tant de temps. I una altra cosa que em crida molt l'atenció, que vull que es pensi una miqueta, és que la gent
no serve, no, diu, oi, però jo què puc oferir, de què serveixo? I llavors la gent comença a pensar, comences a fer preguntes, i això fa veure que la gent sap fer moltes més coses de, la, de les que nosaltres pensem o sabem. Clar, això és una reflexió que m'agrada molt i que vull que tothom pensi que realment té coses per intercanviar i pot fer moltes coses. Per a mi és molt interessant perquè és una cosa de compartir lo que tu sabes con altres persones. A vegades és més difícil ensenyar uno lo que sabe si no estàs cobrando. Pero si tú lo haces gratis, la gente a veces como que no lo entiende. En cambio, en el Valdentén puedes hacer lo que tú quieras sin tener que cobrar nada. De fet, ara està, té més èxit el que és la part de tallers, la part més lúdica, perquè tenim també persones doncs, que volen fer intercanvis personals, però veiem que no s'està utilitzant tant com els tallers. Llavors volem promocionar-lo, que és en el que estem ara, perquè la gent ens conegui, perquè creiem que és una associació en la qual tothom, però tothom té cabuda, perquè tots tenim molt a donar i molts a rebre. A vegades penses, jo què puc fer pels altres, no? Però sempre hi ha algo que tu pots compartir i que necessites. Tot l'any 2014 hem estat fent curset de cuina per les cases, entre 7 o 8 companys, que feien un taller de cuina cada mes a casa d'un i després repartien el que no s'havia costat. Nos repartían todo y nos quedaban a sopar. Era muy divertido. Hoy hicimos decorar galletas de mantequilla, que es una cosa que en mi país se hace mucho. Yo soy colombiana. Consiste en coger una azúcar glass y decorar las galletas que ya se hacen con mantequilla. Entonces pueden hacer galletas de Navidad, pueden ser galletas para la primavera o para Halloween. Depende, para un bautizo, para una boda. Depende de lo que quieras, se pueden hacer, o simplemente para divertir a los niños, galletas. Sí, es muy relajante, a mí me relaja mucho, porque a mí me gusta pintar, y pintar galletas es como si estuvieras pintando un cuadro. Tienes que ponerle tú la expresión que quieras. Se hace con pintura comestible, pero tú eso ya es como si pintaras un cuadro. Pintar una galleta es expresar lo que tú sientes en una galleta. Puede ser con colores o puede ser con purpurina, lo que quieras, pero es algo que a ti te salga. És una mica sortir de lo quotidià de cada dia, és a dir, te reuneixes amb aquest grup i cada vegada que te reuneixes és una sensació nova perquè no saps el que et trobaràs. És a dir, venim aquí, pues, parla jo quan puc, no vem com m'agradaria per la feina, però m'ho passo molt bé, fem el joc aquest de les cartes, parlant, fent coses. La meva filla, per exemple, es va apuntar a cuina amb el Francisco i se fan, jo què sé, fent paelles, m'ho ho passant bé. És sortir de lo habitual, és canviar per complet. Venc aquí i mira, ara amb el taller de les galletes, m'ho he passat... En principi deia, ai, no té moltes ganes, i quan surts i te reuneixes amb totes elles i tots ells, t'ho passes... és molt divertit, molt, molt divertit. Per mi el Valdentén és que siguéssim molta gent implicada, llavors tindríem més coses per fer, entre tots sortirien més projectes i més coses per no solament d'aquí de... vull dir, coses de particulars de cadascú, també no s'atrevirien. De fet, el Valdentén no s'han implicat a fer... Un dia van anar a netejar una mica el bosc, a recollir borsa del bosc, o sigui que podem fer unes altres coses entre tots, que sembla que no es... vull dir que potser en principi no es podien fer, i es fan. Vull dir, la gent no es dona compte, però la fem, eh? Estem aquí i fem cosetes. Thank you.
Volem que, ja que estem en un poble petit, doncs que la gent tingui molta relació, i el Banc del Temps el que fa, és la meva experiència personal, és que t'aporta amistat, t'aporta companyerisme, t'aporta doncs, estar amb persones que no les coneixies només del carrer i et sorprèn, no?, de coses que tens en comú. Fem sortides a caminar, fem tallers de cuina, avui mateix hem fet tal de galetes, però volem anar més allà. Llavors ens estem preparant amb uns cursos per saber gestionar millor el Banc del Temps i assistint també a jornades de més bancs de temps. I hi ha projectes molt macos que es volem posar, bueno, engegar aquí, però tot això costa molt de temps, parlant del temps, no? I bueno, anirem a poc, però la nostra intenció és de que això vagi creixent, la gent ens conegui, no tinguin por de venir perquè som tots veïns. I després dir-te també que els intercanvis són molt tranquils, es fan en llocs molt relaxats, és tot molt amigable i tot molt amè. Jo crec que pel poble i tot és molt enriquidora. La gent aquí, a vegades hi ha gent que potser necessita unes coses puntuals i ella no pot, però nosaltres ens atrevim a fotre un cop de mà el que faci menester. Vull dir, a vegades diu, ostres, un company que té canviat uns mobles, doncs, vull dir, doncs li ajudem una mica a canviar els mobles i tu després tens les torretes de casa, doncs venim i t'arreglem les torretes, o sigui, cosetes d'aquestes que ens podem ajudar entre nosaltres i sembla que no, però vull dir, sempre va bé i coneixem gent i ja no és solament que ens saludem però quan ens veiem pel carrer ja hi ha alguna cosa més. Jo estic molt contenta perquè és clar, funcionen bé els tallers, però a mi m'agradaria també el tema personal, el tema de poder ajudar-nos en coses petites, en petites, jo què sé, reparacions o ajudar-te el dia a dia, sí, el dia a dia. A baix de casa hi ha un senyor que també ja està jubilat i me va dir l'altre dia per canviar-me, aquest li diré que vengui aquí també, les bombilletes, que jo dic, oh, jo ho canviaré, i no hi ha manera. I aquest senyor, desinteressadament, també m'ajudarà, pues és un ajudar-nos mútuament. És diferent, perquè avui en dia aquestes coses ja s'han anat. I ara el que estem fent és tornar a el que era abans, no? Una miqueta, i és molt agradable. Jo penso i observo la gent i veig que la gent tenim necessitat de xerrar, tenim necessitat d'expressar-nos i volem. I llavors vaig pensar, per què no un lloc on tu puguis expressar-te tranquil·lament, sapiguent que les persones que t'escolten respecten allò que dius, que no ho jutgen. O sigui, per donar-se en compte de que la paraula és algo més que una paraula. Allò que dius no s'ho emporta el vent. Allò que dius pot fer o molt bé o molt mal. Llavors ens reunim cada últim dimecres de mes i darrere d'allò surt tota una sèrie de temes. Que, bueno, aquí han sortit temes de quan la nostra educació, com eduquem els nostres fills, com ens han educat a nosaltres, de les famílies que se'ns han anat, que s'han mort, com hem respectat la mort, i tot això ho hem parlat amb molta confiança i molt clarament. Podria ser una teràpia grupal, digue-li teràpia, però no anem amb la idea d'aquesta, d'això, si el fons d'això és una teràpia grupal, d'acord. Però la idea és, almenys per mi, és que s'entengui la força que té les paraules, que s'entengui que allò que diem pot fer molt de mal o pot fer molt de bé. Ha anat creixent en positiu. Tenim més persones, no vol dir que totes participin. Hi ha molta gent doncs, que no participa. Però, esclar, tot això és una feina que nostra de divulgació i d'estar a sobre de l'usuari i mirar a veure pues, què necessita, però tot això requereix doncs, un temps que de moment doncs, ho hem dedicat a promocionar el Banc del Temps, però que pensem en ells i que el que volem és que tothom participi.